Guillem de Fac Fullana Ferrer, coordinador de l'estratègia i el programa assistencial d'expertesa Arts en Salut de l'Institut Català de la Salut. Llicenciat en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra, màster en Història a la mateixa universitat i en Arts Administration al Boston University. A més, és diplomat en Estudis Avançats en Arqueologia. Professor associat de la Facultat d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra, ha vinculat part de la seva trajectòria laboral a diferents institucions culturals com el Bronx Museum o el Metropolitan Museum of Art of New York, així com la direcció d'empreses culturals com l'agència literària Carmen Balcells o Itinera Plus. Hola, bon dia. Una presentació una mica llarga. No, doncs ara no per fer el típic tòpic de la captatio, sempre em passa igual. Si participar al final, dius, ara què dic, no? Perquè realment hem tingut la sort de tenir dues xerrades amb ponents que realment ha estat un plaer compartir reflexions i espai amb vosaltres i seguir avançant en aquest camí conjunt amb molts de vosaltres que estem fent. De fet, el Pepe deia que fa uns anys, no recordava quan, es va fer un projecte interessantíssim que va ser, alguns de vosaltres reconec que també vau participar, un curs inicial d'introducció al Nursing Health. I justament per casualitat el vam acabar el 27 de novembre del 2018 i estem a 2 de desembre, o sigui, pràcticament fa 3 anys. I qui ens hauria de dir, tot i que era els nostres objectius, qui ens hauria de dir el que va passar en aquests 3 anys en el camp de les arts en salut? Evidentment no podríem preveure la pandèmia, però més enllà de la pandèmia, i ara m'hi referiré, crec que aquests 3 anys signifiquen molt per la disciplina de l'aplicació de les arts en salut. Començo amb això també de la pandèmia. Ara hem vist que... M'estan xiulant les orelles, no sé si sóc jo, sí? Ara estem veient que s'ha dit moltes vegades durant el dia d'avui, durant el matí d'avui, que les arts, o sigui que la pandèmia ha demostrat la importància que tenen les arts. Ja ho sabíem, però tots nosaltres a nivell individual, també col·lectiu, hem vist com la cultura amb les seves àmplies manifestacions ens ha salvat o ens ha ajudat a gestionar i a passar aquesta pandèmia. I això, en el camp de les arts en salut, l'altre dia ho comentàvem, ha estat com un accelerador. Ha estat un accelerador que ha disparat projectes, ha disparat iniciatives, però això és com la creativitat. Això ara estem en una situació molt bona perquè ja fa molts anys que s'hi està treballant. Aleshores, t'agafa, per entendre'ns, preparat, amb aliances bastides, amb relacions professionals i personals construïdes, a les quals aquí veig moltes cares que reconec i que són els que fan possible la situació en què estem. Intentaré relligar diferents qüestions, també de les que s'han dit aquí i de les que hem anat reflexionant de forma conjunta i també en concret, ara us parlaré també des del punt de vista de l'Institut Català de la Salut. Jo crec que una de les coses més importants a les que ens trobem és que internacionalment sabem que el tema de les arts en salut té un recorregut més avançat. Evidentment, a Canadà i sobretot als països anglosaxons i Gran Bretanya hi ha moltes iniciatives, però justament ara a la presentació es mencionava el meu pas pel Metropolitan Museum of Art. Jo fa una setmana i escaig vaig tenir l'oportunitat d'anar a Nova York, al Metropolitan Museum of Art, on es feia una petita jornada també com aquesta, salvant totes les distàncies, però una jornada com aquesta, d'arts en salut. I allà hi participaven, primer, l'entorn, Museu Metropolitan, però l'Organització Mundial de la Salut, la UNESCO, la Johns Hopkins University, Universitat de Florida, New York University, Universitat de Filadèlfia, els hospitals de Houston. Realment veus com clarament això s'ha assentat i vaig tenir una sensació molt més enllà de la vinculació personal, d'un espai que semblava una mica fet massa a propòsit, perquè després va ser-hi 2 anys, era el meu museu, la meva segona ciutat, arts en salut, realment va ser tot molt emotiu. Vaig comprovar 2 coses. Una, que malgrat que ells estan més avançats, nosaltres tenim unes oportunitats pràcticament úniques a escala internacional. I aquesta oportunitat es resumeix
amb les últimes paraules de la secretària Cabezas. El compromís total del sistema de salut cap a aquesta línia de treball. Als Estats Units, que sabeu perfectament quin sistema de salut tenen, al·lucinaven quan des de l'Institut Català de la Salut explicava que l'Institut Català de la Salut teníem més de pràcticament 300 centres d'atenció primària repartits per tota la geografia, 7 grans hospitals, i que institucionalment estàvem compromesos al desenvolupament de les arts en salut des del nivell comunitari fins al nivell més avançat, des de la prevenció i la promoció, però també la terapèutica aplicada. Els hi repassava 4 projectes escollits i realment ens tenien enveja. I és una sensació que de vegades que ens mirem fora amb aquest sentiment d'inferioritat, crec que és important que ens ho diguem. Això, però, ens obliga a fer les coses d'una determinada manera. I crec que d'aquí hauríem de sortir amb el convenciment compartit de que realment ara tenim la responsabilitat d'aprofitar tot aquest potencial que tenim, un potencial construït amb una realitat. A l'Institut Català de la Salut, per exemple, això ho hem vehiculat d'una manera decidida, més enllà del compromís i també del lideratge de l'aleshores director de l'ICS, ara conseller Argimon, també per l'actual directora gerent, la Yolanda Lejardi, de com podíem transmetre-ho això directament a la nostra activitat. Vam constituir un programa assistencial d'expertesa d'Arts en Salut per tal d'involucrar diferents professionals de l'òrbita X, però també amb col·laboracions externes, com la mateixa Secretaria de Salut Pública i altres, per tal de poder donar les eines als nostres professionals per executar projectes en concret. I això estem treballant amb això, amb una guia d'intervenció, amb una certa oferta de formació interna, amb diferents projectes específics, que ara mencionaré alguns. De fet, el que ens va passar és que quan estàvem justament desenvolupant pilots precisament en col·laboració amb el Servei de Museus de la Generalitat, a la qual ha estat un dels socis de l'ICS en tota aquesta aventura, i vull reconèixer també el paper de la Sònia Blasco, la Mat Gagasó, de la Janina, de la gent que des dels museus ha estat empenyent, és el que deia al principi. Quan va venir la pandèmia, tot es va aturar, vam decidir que havíem de fer alguna cosa, i és quan va néixer el projecte Recuperart. Aquest projecte Recuperart, que té la complicitat de 15 museus del país, va ser possible precisament pel que us deia. Quan ve la pandèmia, ens troba ja preparats, ens troba amb les aliances fetes. I d'una forma molt ràpida vam poder fer un programa de benestar emocional dirigit principalment als nostres professionals, com a ICS, els que estaven en primera línia de la gestió de la pandèmia i que estaven notant els efectes, no cal ni mencionar, d'aquesta situació. I vam construir aquest projecte d'una forma participada, però molt express, també amb la participació de Vall d'Hebron, un altre cop amb aquestes aliances que ja havíem fet amb el programa que abans ha presentat l'Aguila. I això ens va permetre reaccionar ràpid. I crec que aquesta és una de les maneres que hem de fer. Tenir aliances, però perfectament ser capaços de posar-les a treballar. Aquest projecte ja el presentarem en el seu moment, però està tenint excel·lents resultats, tants que l'estem ampliant. Aquesta és una altra cosa com a ICS que us volíem una mica anunciar, també com una miqueta de primícia, i l'estem intentant evolucionar de diferents formes. Parèntesi, a l'acabar aquí, si alguns de vosaltres voleu participar a fer l'experiència Recuperart, doncs al museu i nosaltres estarem encantats que feu un tastet, però aquesta experiència del Recuperart, el que ara volem treballar-la és fer servir una eina que en comptes de ser el quadern ara d'activitats amb el qual funciona, fer servir una aplicació. Aquesta aplicació el que ens permet és multiplicar els destinataris i també multiplicar el nombre de museus que hi participin. També ens permetrà temes molt importants, com és el de l'avaluació, avaluar més correctament amb les eines, i ens permet treure partit a les eines digitals. Després, però, allarguem el projecte Recuperart amb un esquema, i estem treballant amb la direcció d'atenció primària, amb la doctora Ariadna Mas, de l'ICS, d'integrar aquesta iniciativa en els esquemes de prescripció social. Això ens permetrà també avançar en aquesta utilitat efectiva.
I després també estem començant a treballar, tot i que això no s'hauria de dir, però també estem treballant també de la mà de la Secretaria de Salut Pública de fer una derivada del projecte Recuperart amb els centres escolars, amb les escoles, amb la població infantojuvenil, que ja també s'ha mencionat a bastament, doncs que les conseqüències a la seva salut mental o emocional és altíssima. Per tant, aquesta és la idea, com aconseguim a partir d'aliances ja fetes aterrar-les en projectes concrets, amb la solidesa, amb els 5 passos que no repetiré perquè ja les ha explicat perfectament el Jordi, però sí que les repetiré. Objectiu de salut, cocreació, participació, avaluació i publicació. Jo crec que aquesta és la guia que ens ha de marcar. I com deia al principi, més enllà d'una reflexió que aquí tots estem d'acord, clarament el que ens hem de marcar és on podem arribar, què podem fer nosaltres per expandir aquesta temàtica. I ara mateix hi ha molts recursos. Jo ahir a la nit estava morint-me de son i estava seguint la presentació justament que l'Aspen Institute i la Johns Hopkins University van fer de la Blueprint Initiative, un altre full de ruta també per lligar salut, tecnologia i cultura. També us recomano aquest recurs. I estava escoltant ells també com estaven parlant i justament tots incidim en el mateix. Per tant, ara hi ha molts recursos allà, cada vegada hi ha més evidència, hi ha més papers publicats. Si volem fer un projecte, anem a identificar els socis, anem a mirar la bibliografia. Tenim molta feina per fer, mirem què fer i a partir d'aquí busquem anar més enllà, busquem aquestes aliances, però més enllà de la retòrica o més enllà del que tots estem convençuts, fugim de la nostra zona de confort i aprofitem l'oportunitat que tenim, realment ho crec, de liderar el tema de les arts en salut a nivell internacional. Per tant, res més, agrair, com sempre, la col·laboració que amb tots els projectes que l'ICS hem plantejat al MENAC, al Museu Nacional, la col·laboració amb tota la gent, els diferents socis que hem tingut i endavant, enhorabona i a treballar.